L'aigua, la mel, la flor de l'aigua, l'eixam bevent, el sol, bresca la tarda. La vida, la set, la pila d'aigua, la tola, el suro moll, l'ombra que canta. 100 abelles bronzint, sembla que dansin, 100 besos, 1000 manyacs, tots a flor d'aigua. L'eixam va i ve del rusc, ni se'ns espanta. Fa el seu camí tot sol i sol, treballa. Darrer rusc de la vall, bonió, calma, tresor de mel ocult, suro de plata. Potser hi farem arrels i serem arbres, orenga, romaní, vima, tocanya. Abelles que vindran, si el vent ens branda, faran el rusc més ric de sol i tarda.